La coordinació entre els serveis d'emergències és un factor clau per salvar vides, sobretot en àrees de difícil accés com l'entorn del Montseny. Per millorar aquesta coordinació, aquest dilluns 200 professionals de les emergències s'han reunit a Sant Celoni. La trobada organitzada pel Servei d'Emergències Mèdiques ha servit per compartir experiències i coneixements entre cossos de bombers, Mossos i sanitaris, entre d'altres. L'any 2013, el SEM va rebre 9.500 alertes a l'entorn del Montseny, de les quals 5.000 van mobilitzar ambulàncies. És bo que la gent pugui accedir a tots aquests llocs, però sí que és cert que té unes connotacions orogràfiques complexes i meteorològiques també complexes, vull dir, no és el mateix a l'hivern que a l'estiu, i a més doncs, també doncs, la possibilitat d'accedir a les víctimes ho fa més difícil.